Benvinguts a Església Notícia, en un programa ja plenament nadalenc que repassarem l'actualitat d'aquests dies i vos desitjarem un bon Nadal i millor any nou. Entrem en el convent de les Caputxines per conèixer els seus tresors. La saviesa del papa amb píndoles en forma de tuit. Una proposta de cinema per aquests dies de festes. I més repàs a la història més nostrada. Comença Església Notícia. Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Jesús, el Messies, vingué al món d'aquesta manera. Maria, sa mare, promesa amb Josep, abans de viure junts, es va trobar que esperava un fill per obra de l'Esperit Sant. Josep, el seu espòs, que era un home bo, no volent fer-ho sobre públicament, es va proposar desfer en secret l'acord matrimonial. Mentre ell hi pensava, se li aparegué en somni un àngel del Senyor que li digué: «Josep, fill de David, no tinguis por de prendre ca teva Maria com a esposa. És cert que ella ha concebut per obra de l'Esperit Sant. Ha de tenir un fill i li has de posar el nom de Jesús, perquè ell salvarà dels pecats el seu poble». Tot això va succeir perquè es complís allò que el Senyor havia anunciat pel profeta: la verge tindrà un fill i li posaran Emmanuel, que vol dir Déu és amb nosaltres. Josep es despertà i, complint lo que l'àngel del Senyor li havia manat, la prengué a casa com a esposa. Només un pocs dies separa aquest quart diumenge d'Advent de Nadal. En aquest darrer diumenge, l'Evangeli de Sant Mateu conta com va succeir el naixement de Jesús, però situant-nos des del punt de vista de Sant Josep. Ell era el promès de Maria, la qual, abans de començar a conviure, es va trobar que ella esperava un fill. Així, el fill de Déu, realitzant una antigua profecia, se fa home a dins el si d'una lota verge. Sant Josep es presentà com un home just, fiel a la llei de Déu i disponible a complir la seva voluntat. I per això Josep acceptarà el misteri de l'encarnació després que un àngel del Senyor, apareixent-li en somni, li anunciï: «Josep, fill de David, no tinguis por de prendre en tu Maria, la teva esposa, perquè l'engendrat a dins ella és obra de l'Esperit Sant, i donarà a llum un fill i li posaràs per nom Jesús, perquè ell salvarà el seu poble dels seus pecats». Sant Ambròs, bisbe de Milà, pare i doctor de l'Església del segle IV, ensenya que en Josep s'aperfila l'home nou, que mira amb fe i valentia en el futur, que no segueix el seu propi projecte, sinó que se confia totalment a l'infinita misericòrdia d'aquell que realitza les profecies que anunciaven i obri els temps de la salvació. La Mare de Déu, en qui hem fixat la nostra mirada durant aquests diumenges d'Advent, no va comunicar en el món una idea, sinó a Jesús mateix, en el Verb encarnat. Per això és model per tots i cada un de nosaltres, que com ella i amb ella experimentem, idò, el sentit autèntic de Nadal, és a dir, l'alegria de compartir amb els altres la bona nova que Déu tant ha estimat el món que ens ha donat el seu fill únic, perquè el món se salvàs per mitjà d'ell. Divendres dia 13 es va presentar al monestir de la Puríssima Concepció el tradicional betlem de la casa, que enguany compleix 25 anys d'exposició. A la vegada que s'inaugurava l'exposició Espais i Patrimoni Etnològic del Convent, un conjunt a preservar. I veure aquest entorn, pareix que te traslades a un altre moment històric de molt diferent del que estan vivint actualment, no? I això vol dir que sempre la vida uneix història, cultura, religiositat, art, i tot això és el que enriqueix un poble i el que ens enriqueix també a les persones.
Des d'aquesta perspectiva, tot l'ambient que se respira aquí és un caire religiós, sigui des d'una perspectiva o d'una altra, sigui a través de la cultura, a través de les figures, a través de les diferents peces que hi ha, no? Però respira un aire religiós. I des d'aquesta perspectiva sí que l'importància dels betlems, no? Jo crec que és important per la vida dels cristians, principalment, saber d'on neixen. Neixen d'una figura que, evidentment, els monges de la Tor coneixen, que és de Sant Francesc d'Assís, en torn de l'any 1223, que construeix el primer betlem, que se reconeix dins la història, no? I què vol ser això? Vol ser explicar d'una forma catequètica el que per nosaltres és un misteri crucial, que és el misteri de l'encarnació de Déu dins el món i dins la història. No? Hi ha que veure com aquella intuïció que va tenir Sant Francesc d'Assís d'una forma catequètica, a través de les figures, per explicar aquest gran misteri, ha recorregut que al llarg de la història el que ha produït a nivell d'art, a nivell de cultura i a nivell de reflexió. No? Per tant, el betlem, a part d'aquest aspecte més cultural, també ens convida, evidentment, en els cristians a viure aquest misteri que viurem precisament cada Nadal, que vivim cada Nadal i que viurem ara dia 24, dia 25. Hi foren presents el vicari general de la diòcesi, mossèn Antoni Vera, la vicepresidenta i consellera de Cultura, Patrimoni i Política Lingüística del Consell de Mallorca, Bel Busquets, la directora insular de Patrimoni, Quica Coll, i Sor Maria Paulina, abadesa de la comunitat anfitriona. A més, dels comissaris de les exposicions, Jaume Llebrés i Aina Pasqual. Avui podem demostrar una vegada més que la col·laboració entre el Consell de Mallorca i el Bisbat dona sentit a la conservació que tenim d'aquest patrimoni, perquè sigui més fàcil, sobretot, i més garantista. Avui demostram que la comissió mixta de patrimoni és vital per poder conservar aquest patrimoni eclesiàstic. Les peces que avui veiem és aquest entorn que tenim del convent de les Caputxines, aquest patrimoni enològic que té un gran valor, ve producte des de que va ser considerat aquest espai bé d'interès cultural el 2009. Per això s'han invertit recursos provenents de diferents fonts, gràcies al Consell, per poder conservar, estudiar i divulgar el patrimoni enològic d'aquest convent. L'exposició temporal d'aquest Nadal 2019 constitueix el punt de partida del projecte de rehabilitació d'altres espais del convent, subvencionat pel Consell de Mallorca. Tot plegat, constituirà un nou espai de visita i allà s'hi mostrarà la gran col·lecció de ceràmica popular que ara s'exposa, formada per centenars de peces de terrissa, la cronologia de les quals va des del segle XVIII fins al segle XX. Totes les parts que se sol·licitaren en el projecte se varen concedir i amb un pressupost de 364.000 euros. Per tant, era una quantitat important a executar i durant tot aquest any, això se va presentar a principis de l'any 2019, i durant tot aquest any hem posat en marxa els diferents equips que en paral·lel aniran fent feina per de cara al 25 aniversari, per tenir tot a punt. Que tal com el dia d'avui també s'ha aconseguit que tot estigui preparat per tornar a obrir. Jo simplement només comentar-vos els diferents àmbits on se farà feina durant aquest any, rehabilitar uns espais que acabaran de completar el recorregut del convent, com el Llenyer i la Carbonera, que una vegada que estiguin rehabilitats a nivell arquitectònic, seran els espais on se podrà depositar la col·lecció de ceràmica que queda per inventariar. Després també, a l'hora de conservar i restaurar, varen tenir en compte tot el que sigui manteniment, tractament de corc, tenir en compte també tot el que és il·luminació, treballs de fusteria. Vos podeu imaginar que en el convent, en tanta persiana, en tanta porta, s'ha de tenir un manteniment any rere any, per tant també varen destinar una part en aquest concepte. Una part molt important, que també serà més vistosa, és la restauració de retaule, que després en Jaume i Naina Mona poden fer 5 cèntims, el retaule
major que hi ha a dins l'Iglesi, que per temes de desperfectes a les teulades i goteres, bé, l'habitual, ha sofert una mica i també estaven les nostres mans intentar recuperar-ho. Després, evidentment, tota la part de coordinació d'en Jaume i d'en Aina, que també ajudaran a que n'Elvira González serà la encarregada d'inventariar aquesta col·lecció de ceràmica que queda pendent, en la darrera part de la col·lecció, perquè durant aquests 25 anys s'han anat recuperant i inventariant tots els tipus de béns mobles del convent, i aquesta és la darrera que quedaria. Llavors també vàrem pensar afegir en aquest projecte tota una part de difusió. Les despenses de les Caputxines formen un conjunt singular de l'arquitectura tradicional mallorquina, construït entre 1687 i 1709, exclusivament per a la conservació i manipulació dels aliments amb el corresponent aixovar i mobiliari. Tots aquests espais estan coberts per voltes de pedra de gran qualitat i s'estenen per davall del refectori i la cuina. És vera que ens han sacrificat molt, hem plorat, hem estat desesperats a qualsevol moment, però hem après moltíssim. A part que han passat aquí desenes i desenes d'investigadors de primera categoria, catedràtics, restauradors de Barcelona, Madrid, etc. I hem après moltíssim de tots ells. Hem après molt, o sigui que la veritat és aquesta. Per tant, tot això té un valor gairebé documental, perquè t'explica una manera de viure, una manera de fer, uns costums que hi ha hagut, i aleshores m'he preocupat de fer un text bastant extensos, però que jo crec que la gent sabés que això no és una fira, no és una fira, això és una exposició molt sèria. És un disseny que hi ha més literatura, però he volgut fer aposta, perquè se'n dona compte, i no he comptat de ser més a la meitat, perquè si no haguéssim preparat les parets, però crec que la gent ha de ser conscient que l'etnografia, tot aquest patrimoni etnològic, és tan important com les obres d'art més significatives. No podem menysprear. Amb dues instal·lacions romandran obertes al públic del 14 de desembre de 2019 al 4 de gener de 2020. What I love about Nicole, she is a mother who plays, really plays. What I love about Charlie, he loves being a dad, he loves all the things you're supposed to hate, like waking up at night. Història d'un matrimonio ens endinsa en el més profund d'una història matrimonial que viu el seu moment més difícil i trencador. Un director de teatre i la seva dona actriu lluiten per superar un divorci que els afecta tant en el personal com en el creatiu, agreujant-se pel conflicte que comporta la custòdia del seu fill. La pel·lícula comença amb la veu de Charlie enumerant una a una les coses que estima de la seva dona. Després és el torn de Nicole, qui narra amb dolçó totes aquestes coses que fan de Charlie un espòs i un pare exemplar. La llista de tots dos és bella i commovedora. Al principi sembla que tots dos han decidit anar a teràpia per intentar salvar el seu matrimoni. Però després, com una bufetada, ens adonam que passa tot el contrari. I hi van per acabar de la manera més pacífica el seu matrimoni. En aquest moment apareixen advocats, representants, que intoxiquen la relació en un joc revengista, agressiu i manipulat. Així com avança la pel·lícula, ens envaeix la ràbia. Els matrimonis s'acaben per falta d'amor, de bondat, d'humilitat i d'esforç, però en aquest cas, potser és la quotidianitat i la rutina el que els aboca a la rendició i a deixar-se portar per aquests elements tòxics. Ens agradaria ser-hi per dir-li a Nicole i a Charlie, com a qualsevol matrimoni que es trobi en crisi, esforça't, lluita per ell, lluita per ella, deixa el teu orgull i el teu egoisme i llança't a enamorar-la de nou. As simple as not being in love anymore. Eventually, it'll be the two of you having to figure this out. Si bé Història d'un matrimoni no és una idea massa innovadora, perquè retrata el que passa avui a mils de matrimonis, s'hi reflecteix una realitat amarga amb impacte cada vegada més gran en les famílies i en la societat. Una pel·lícula que tota parella en crisi hauria de veure per intentar salvar el seu matrimoni.
encontramos en la iglesia de Nuestra Señora del Socorro de Palma de Mallorca al cuidado de la comunidad agustiniana. Este templo, entre las diversas riquezas que tiene en su patrimonio, sobresalen tres: la conocida cúpula de San Nicolás de Tolentino, obra del maestro Francisco de Herrera del siglo XVIII, posiblemente lo mejor del barroco en Mallorca; el órgano de los hermanos Caimari, también del siglo XVIII, una obra que se conserva magníficamente y forma parte de la colección de órganos históricos de Mallorca; y posiblemente la tercera de las piezas más destacadas sea la bellísima imagen de la titular del templo, la imagen de Nuestra Señora del Socorro. Esta devoción agustiniana procede de Sicilia, llega a Palma con los fundadores del convento, el padre Juan Reichard, y los frailes agustinos que llegaron en 1480, la devoción a la Virgen. Los agustinos se establecieron fuera de los muros de la ciudad. En un primer lugar estuvieron por el camino de Porto Pi durante un corto periodo. Posteriormente pasaron a fundar el convento que se conoció famoso de Nuestra Señora de Itria, también extramuros, por la zona de la Porta Pintada, al arranque de la calle 31 de diciembre. Ese convento tuvo allí como tres periodos de existencia. Bien, pues la devoción a la Virgen del Socorro, que crecía en Palma junto al título de Itria, pues en su momento, en aquel arrabal, los agustinos mandaron hacer una imagen de la Virgen del Socorro con la iconografía propia siciliana. Esta talla de la Virgen es una talla en alabastro policromado, posiblemente tenga un origen en la imaginería de Trapani. Lo que tenemos conocimiento es que se hace en la primera mitad del siglo XVI en un taller en Sevilla, según narra el padre Salom en la crónica agustiniana de la Corona de Aragón, hablando de este convento de Mallorca. La imagen es singular. La Virgen porta en su mano derecha un bastón, un palo, a su pie, a los pies de la Virgen. Hay un niño pequeño que se refugia bajo el manto y al otro lado el demonio que intenta pillar al niño. La Virgen defiende al niño, socorre al niño con el palo. Esta iconografía genera una leyenda en Sicilia preciosa de una madre que en un momento determinado pues quiso, estaba cansada del hijo, recriminaba al hijo. Dijo aquello algo así como que el demonio te lleve, y cuenta la leyenda que apareció el demonio y iba a pillar al niño. Entonces la Virgen, la señora invocó a la Santísima Virgen y apareció una vecina con un palo que echó al demonio de allí como si fuera un animal maldito. Al día siguiente esta señora fue a la iglesia más próxima a su casa y comprobó que la cara de la imagen de la Virgen que había en esa iglesia era igual que la cara de la señora que la había asistido. Bien, esto es una leyenda bellísima de carácter medieval, de origen medieval, y que se desarrolla. La iconografía es una auténtica catequesis del socorro de María al alma cristiana que se refugia bajo su intercesión y su amparo. El socorro de María alcanza a todo cristiano, librándole del mal. Sistema que se va emplear per poder atracar l'Església a tots els fidels, a tots els pobladors de Mallorca, és el que encara conservam avui en dia, l'estructura parroquial. S'aprofitaren ja les alqueries musulmanes per distribuir cada 10, 15, 20 quilòmetres una parròquia amb una església que ha concentrat la població en el seu voltant. Primera llista exhaustiva, que no vol dir que siguin les fundacions, moltes d'elles sabem que existien abans,
és la bula d'Innocenci IV cum nobis petitur, a on se posava, baix la protecció de la Santa Seu, com ja varen dir, tota una sèrie de parròquies, totes elles encara conservades avui en dia. Moltes d'aquestes esglésies primitives concentraren en el seu entorn la població dispersa que hi havia dins el seu municipi, dins el seu poble. Aquests temples s'anaren renovant segons la necessitat del moment, de cabuda i també segons els estils arquitectònics propis de l'època. Un exemple d'això poden ser Inca, Manacor, la Pollença o les parròquies de ciutat. En altres casos, en canvi, no va ser així. La població se va concentrar a un altre lloc per facilitat de recursos o per capacitat defensiva. Són el cas de Sant Blai de Campos, Bellpuig d'Artà o el cas que ens ocupa avui, Sant Miquel de Campanet. Això ha permès per a conservar aquells primitius temples, ja que no se varen haver de reformar degut a les necessitats parroquials. Nadal és la celebració de la nostra memòria històrica, una tradició viva que ens remet a l'origen del cristianisme. Per mi, per l'Església de Mallorca, és un motiu de felicitació per desitjar-vos que ho ben celebrem amb aquell esperit festiu que es mereix i en facem participar a tanta gent com ho sigui possible. El bé sempre s'ha de contagiar i s'ha de difondre. Amb la senzillesa en què els pastors i els reis van trobar Jesús després de cercar-lo, som convidats a fer el mateix i tenir la suficient humilitat de deixar-nos guiar. Jesús ha dit, jo som la llum del món. El qui em segueix no caminarà a les fosques, sinó que tindrà la llum de la vida. Nadal fa que ens demanem, però i avui, on trobam a Jesús? Mireu, el trobam en el llarg de la història humana. El trobam a la cova de Betlem i col·locat dins una menjadora. El trobam infant, en el cor de la vida de família, amb Maria i Josep. El trobam adolescent, explicant en els seus pares el sentit de la seva vocació. El trobam adult, escuint els seus col·laboradors, els deixebles, i predicant pels camins de Palestina. Amb ells s'ha fet proper i present a cases i pobles, atenent qualsevol persona, curant els malalts, fent cas dels més pobres, alliberant els pecadors. Així, ha restituït la dignitat humana de tots els homes i dones, proclamant que són feliços els pobres, els humils, els qui tenen fam i set de s'ajuts, els compassius, els nets de cor, els qui treballen per la pau, es perseguís pel fet de ser juts. Però també el trobam perseguit, el trobam condemnat a mort, clavat a la creu, però ressuscitat, viu per sempre. Així i tot, ell mateix ha eixamplat les dimensions i les ocasions de la nostra trobada amb ell, quan s'ha identificat amb els qui en el nostre món s'ho passen més malament. Els qui tenen fam i set, els forasters, els qui estan despoats de tot,
els malalts i els qui són a la presó. Jesús valora cada vegada que mos hem posat en el costat d'ells, fins a dir-mos que s'identifica amb ells. Tot allò que feis a un d'aquests germans meus més petits, diu ell, a mi m'ho feis. Nadal mos obre els ulls en aquesta altra cara de les festes que certament no podem esquivar. I sobretot, a Jesús el trobam en la paraula de Déu, en la pregària, en l'Eucaristia, en els sacraments, que són moments de gràcia, d'autèntica trobada, font d'alegria i de festa quan ens reunim en comunitat cristiana. En ocasió de Can Nadal, Cap d'Any, Epifania i també valgui per tot l'any, vos desig que amb paraules i fets arribem en aquest grau d'estimació, de solidaritat i d'empatia amb tothom, suprimint també de paraula i de fet tota exclusió humana i deteriorament de l'entorn ecològic. Tots som responsables del moment que vivim i de la terra que habitam. Estima-m'ho tot i proposem-nos un estil de vida més evangèlic, per tal que entre tots puguem construir una nova convivència que valli per la dignitat dels infants i dels joves, dels adults, dels ancians i de les famílies. Jesús, Déu fet humanitat entre nosaltres, s'ha avançat amb assenyar l'hermós camí, en far-lo amb nosaltres i amb tot home i dona de bona voluntat que s'afegesqui a fer junts aquesta aventura cristiana. Per això vos felicit i vos desig molts anys, començant per l'any 2020, que ja és a les portes, que la lluminosa Epifania mos obri a totes les dimensions de la nostra vida i de la nostra terra, sempre respectades, defensades i promogudes a favor de tota persona humana, com tot dret humà, primer centre d'atenció i actuació de Jesús, sempre en nom de Déu que es para i mos estima entranyablement amb un amor infinit. Amb tot el meu afecte, rebeu aquesta felicitació i una abraçada fraternal. El 8 de desembre de 1965 es clausurava el Concili Ecumènic Vaticà II amb una missa celebrada pel papa Pau VI. El Concili Vaticà II va ser l'esdeveniment religiós més important del segle XX i probablement el més important des del Concili de Trento. A iniciativa de Sant Joan XXIII es va convocar un concili a l'any 1962 perquè l'Església s'obrís al món, a tots els homes, i perquè fes un examen de consciència general per adaptar la presentació del missatge evangèlic als temps moderns. El concili es va convocar amb quatre caps principals: promoure el desenvolupament de la fe catòlica, assolir una renovació moral de la vida cristiana dels fidels, adaptar la disciplina eclesiàstica a les necessitats i mètodes del nostre temps i aconseguir una millor interrelació amb les altres religions. Així, l'11 d'octubre de 1962, Festa de la Divina Maternitat de Maria, va ser assenyalat com data del seu començament, amb la inauguració solemne a la Basílica de Sant Pere presidida pel mateix papa. Després, va començar la primera sessió que s'allargaria fins al mes de desembre d'aquell mateix any. El 3 de juny de 1963 moria Joan XXIII, per lo que les altres tres etapes de sessions varen ser convocades i presidides pel seu successor, el papa Pau VI. Després d'un llarg treball de 3 anys, es varen concloure els 16 documents, conjunt que constitueix una presa de consciència de la situació actual de l'Església i defineix les orientacions que s'imposen. Des del final del concili es poden veure els grans avanços que ha fet l'Església, no només en el canvi de mentalitat i en la defensa de la llibertat i la dignitat de les persones, sinó també en l'àmbit de l'ecumenisme.
En arribar al final del programa ens disposam a repassar l'agenda dels dies propers. Dimarts 24, celebració ecumènica del Nadal de les Esglésies Catòlica i Evangèlica Alemanya, a les 3:30 i a les 5. Dissabte 28, projecte participatiu de la capella mallorquina i Orfeó Ramon Llull, vine a cantar el Messies, a les 8 a la Basílica de Sant Francesc. Aquest mateix dia, a la parròquia de Santanyí, 700 anys del cant de la Sibil·la. Sentirem 5 versions del cant de la Sibil·la. De la mà de Francesc Crespí, gaudirem de la història d'aquest cant. Serà a les 8. Això és tot per avui. Passeu un bon diumenge i un bon Nadal. Molt d'anys!